Laura no era una bruixa, era una dona intel·ligent, sensible i valenta. Era molt més dona que totes vosaltres juntes. Era una assassina. Això no és veritat. Va matar la seva millor amiga. Volia ajudar-la. Ajudar-la què? Ajudar-la a ser lliure. Ella no estava preparada. Preparada per què? Per ser mare. Ara que ja ets gran, et puc dir la veritat. Els contes mai acaben bé. Els pobres sempre perdem. Una dona ha de parir. Neix per donar vida, no per negar-la. Això només ho pot fer Déu o els homes. El senyor Tarragó només penja dones. Només penja bruixes. Voleu sentir-ne una de bona? Diu que parla amb la seva germana morta. La bruixa? Sí, la bruixa. La meva germana no era cap bruixa. Li vas donar una moneda d'or a l'Àurea per desfer-se d'aquell nen. De què coi parles? Quin nen? El teu fill! Això és mentida! Una marca en forma de mitja lluna. És una bruixa! Més fort, coixí! Ets bruixa! Li diré fins que faci falta. No, no ho soc. Li diré per última vegada. M'has sentit? Ets bruixa. No!